m'encantaria aquest curs els professors ens ensenyin coses de com cuidar dracs. I jo vull veure una bola de cristall. M'agradaria veure el troll gegant del col baix. Uau, seria superxulo! Sap què li va passar al follet del bosc de Cacerràs? Què li va passar? És que no has vist el mòbil diari? Que un drac el va perseguir. Has vist aquest drac gegant de Sant Joan de Vilatorrada? No he vist, però sí que he vist el llibre de fullets de Montserrat. T'has fiscat amb el llibre de màgia que no s'ha donat aquest curs? El llibre a mi no me l'han donat. Sí, l'has de tenir. Doncs potser el meu gripau se l'ha menjat, sempre ho fa. Veuran aquestes bruixes i aquests bruixots la trampa que els hi estic fent. Què farem aquest curs? Us ensenyarem unes habilitats per fer respectar. Que xula la classe! Clar que xula la classe! Aquí aprendreu moltes coses del respecte. Són molt xules aquestes estrelles perquè serveixen. Serveixen per acompanyar-nos al plantatge del respecte. Què farem amb aquestes pocions màgiques? Jo crec que aprendrem a fer desaparèixer coses. Què ens ensenyaran a fer? A mi m'agradaria aprendre a moure coses. Jo us ensenyaré a moure coses. Mireu fixament. Jo us ensenyaré el poder del foc. Focus Fiere! Que xulo! Ja, això és mentida, no estàs enganyant. Carai, es porten tan malament. Em vaig a tranquil·litzar-me. Aquest objecte és per tranquil·litzar-nos. Us ensenyaré descensar-nos. Mireu fixament! Per començar aquest curs cantarem la cançó d'Enigma. Us la sabeu? Sí, ens la sabem! Doncs comencem. 1, 2, ja. Les bruixes encenen el foc, quan la nit és negra i tothom s'adorm. Dansen i canten i criden ben fort, ensenyen les dents, tots els pel foc. Són les bruixes que s'esperen les bats, al mig de la lluna i
Farem una sortida, tot el grup, per posar a prova les vostres habilitats. Anirem a visitar un castell. Anem a poc i en compte. Vigileu, alumnat. Anem a posar dados. Ara com ho salim? On és la meva vareta? Què és aquest so que he escoltat? Ja ho sé, ho consultaré a la meva bola de cristall. Sí, la bola de cristall. Per Osiris i per Apis, per Osiris i per Apis, digue'm, bola de cristall, qui gosa venir i entrar dins el meu castell? Oh, ja ho veig, són l'alumnat de l'escola Sant Ignasi i els seus escarosos professors. Ah, quin fàstic! Sí, ja ho sé, els faré entrar, els obriré la porta i cauran a la meva trampa. Ah! Aquí teniu la trampa. Un exèrcit de dimonis. Som els dimonis i no tenim malic. Fem molta por i no tenim amics. Robem els cervells i ens els mengem. Espantem xics i grans i els ataquem. Som els dimonis, els reis dels malsomnis. Ens agrada el terror, sembrar el caos i el dolor. Perquè som els dimonis, els reis dels malsomnis. Som gegants i malvats i fem moltes maldats. Fem molta pudor perquè no ens dutxem. No ens agrada l'aigua, amb lava ens banyem. Agafem les persones
si a l'olla l'estirem. Doncs mireu els ulls perquè us menjarem. Som els dimonis, els reis dels malsomnis. Ens agrada el terror, sembrar el caos i el dolor. Perquè som els dimonis, els reis dels malsomnis. Som gegants i malvats i fem moltes maldats. Teniu. Es tornaran bojos, sí. Tu ets tonto i et tires molts pets. Ja, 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 ja. Ets un àgil i fas ja, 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 ja. Tu tens la cara com una girafa i el dents de mono. Veniu, veniu, que us diré un secret. No hi ha... Us ho mereixeu! Deixa'm, gambarrot, deixa'm ara mateix, deixa'm! Però què vols fer-me ara mateix, gambarrot? Però què està passant? Radium Rocus! Ja ens hem adonat del que estàs fent, Malfi. Ets tu, Malfis. No podràs amb nosaltres. Som molt valents i valentes. Ja ens fas por, no podràs amb nosaltres. Que sàpigues que acabaràs respectant tot el que hi ha a aquest món i nosaltres t'ajudarem a aconseguir-lo. Miau, miau. Molt ben dit! Aquests fastigosos no podran amb mi. I quan m'atrapin, veuran. Ara veuràs, et tornaràs bo. Quan t'atrapem, deixaràs la teva vida anterior. Corre, que s'escapa! Atura't, Malfi, que t'estem atrapant. No t'escaparàs, bonic! Què m'ha dit? Bonic? A mi no m'agraden les coses boniques. Mau, mau, mau. Som un grup de bruixots i bruixotes i molt bons. Aprendràs a respectar. No tornaràs a fer. Volem parlar amb tu ara mateix. Les teves trampes no poden amb nosaltres. Espera, espera, que no et farem res. No, que m'atrapen. Obriré un portal i m'escaparé. On puc anar? A Cacerres. Sí, allà al bosc. A veure on puc anar. Oh sí, obriré un portal. Per Osiris i per Apis. Obre el portal! I me'n vaig. Veniu, que hi ha un portal aquí obert. Passeu amunt i amuna dins el portal. Primer tu, Mohamed. D'on estàs, Malfi? Avui farem res. O si no... Malfi, tornaràs bo! Ara! Malfi, Malfi! Ara veureu! Aguanteu, aguanteu! On aneu? Us trobaré! Entreu per aquí, entreu. On sou? Veniu aquí! Us acabaré trobant!
Segur, no us podeu amagar. Ara bé. On us heu amagat, escarosos? On estan? On estan? Us trobaré! Us trobaré! Ara. Deixeu-me! Deixeu-me! Què m'ha passat? Us demano disculpes per haver negat que teníeu tota la raó. Em sap molt greu no haver respectat la vostra veritat. I vosaltres, amb la vostra màgia, m'heu ajudat a entendre que si respectem totes les coses del món, ens evitem problemes i així podem ser més feliços. Moltes gràcies, bruixos i bruixots. Tothom té el dret de ser valorat i valorada. Tothom té el dret a tenir una segona oportunitat. Tothom té el dret a ser una persona lliure. Tothom té el dret de ser estimat i estimada. Tothom té el dret a ser protegit i protegida. Tothom té el dret de ser disculpat i disculpada. Tothom té el dret de viure amb tranquil·litat. Tothom té el dret de ser acceptada i acceptat. Tothom té el dret de ser una persona feliç. Tothom